Molt bona nit, autoritats, senyora Mariona Companys. Hem escoltat les paraules del president Companys a través de les seves darreres cartes i commouen per la serenitat amb la que escriu a la seva filla i a la seva dona, a les que les transmet amor absolut i coratge, fent referència a la seva mort perquè fins i tot abans del judici coneixia ja quina era la seva sentència. El cas del president Companys és un bon indicador de la qualitat democràtica de l'Estat espanyol. Han passat 80 anys des del 15 d'octubre del 1940. Va ser afusellat en nom de l'Estat. Avui l'Estat encara no ha demanat perdó. En canvi, sí que ho van fer el president de la República Francesa, François Mitterrand, i el canceller alemany, Helmut Kohl. Eren els representants democràtics d'uns estats que van col·laborar en la detenció i la deportació del president Companys. Ells han demanat perdó, l'Estat espanyol no. Lluny de demanar perdó, l'Estat també ha renunciat a la persecució de l'exhibició de simbologia franquista. Cada 12 d'octubre veiem actes d'homenatge al bàndol rebel, que celebren amb tota impunitat. Actes que suposen una humiliació per totes i cadascuna de les víctimes del franquisme. Malauradament, els rastres del franquisme són molt evidents, no només en els dies puntuals. A Catalunya, el cas més evident és el monument de Tortosa ubicat al mig del riu Ebre. Qui l'hauria de retirar és el seu propietari, en aquest cas el govern espanyol. Ho diu la Llei Espanyola de Memòria, aprovada fa 13 anys. Tenen l'obligació de fer-ho, però en 13 anys tampoc han tingut temps. Si el volem retirar des de la Generalitat és perquè l'Estat ha incomplert la seva obligació. Com que ells no volen, ho farem nosaltres. En aquest sentit, la llei de memòria que impulsa el govern espanyol doncs arriba tard i queda curta. D'una banda, arriba tard perquè Catalunya ja exhumem fosses, ja identifica les restes que hi ha enterrades, ja té un cens de desapareguts, ja té una base de dades de mostres genètiques de familiars i ja ha anul·lat, com s'ha dit, els judicis polítics del franquisme. D'altra banda, queda curta perquè el govern espanyol podria incloure l'enaltiment del franquisme al Codi Penal, com Alemanya amb el nazisme. Sí que es pot, però no volen. L'Estat profund conserva una pulsió, aconseguir als despatxos allò que perd a les urnes. Ara ha refinat les seves maneres. No sentència a mort, sinó que empresona. Els llibres d'història i la memòria democràtica de demà també referiran a l'exili i a l'empresonament del govern de l'1 d'octubre, a la presidenta Forcadell i dels líders polítics i socials catalans. El govern espanyol té sobre la taula l'oportunitat de desmarcar-se del passat i retornar els conflictes polítics a la política. Facin que les seves filles i els seus fills se sentin orgullosos de vostès i aprovin una llei d'amnistia. Avui celebrem aquest acte sense l'actual president de la Generalitat, perquè ha estat inhabilitat per exercir la llibertat d'expressió, dret fonamental, dret constitucional, però a Espanya el dret a la llibertat d'expressió es castiga. Cal recordar les paraules i els ideals del president Companys perquè són els ideals de qualsevol societat actual que es consideri democràtica. No oblidem el que li van fer a ell i a la resta, perquè si oblidem, permetem que el feixisme torni a entrar a casa nostra i fins i tot pugui ser l'acusació per jutjar demòcrates. I és per això que estem instal·lant arreu del nostre país més de 200 llambordes, les Stolpersteine, en record dels deportats als camps de concentració. Barcelona no es podia quedar al marge, la capital del país no podia quedar al marge i encara menys tractant-se del reconeixement i homenatge al president Companys. Demà col·locarem la llamborda de memòria que porta el seu nom. Celebro que l'Ajuntament de Barcelona finalment hagi accedit a ubicar-la a la plaça de Sant Jaume. També demà, tal com em vaig comprometre, el govern entregarà a la família de Companys el document que acredita la nul·litat del Consell de Guerra que va condemnar mort el president Companys. Per acabar, acabo amb les paraules del president. Catalunya només ens té a nosaltres i ara ens necessita més que mai.